Hola a totes i a tots, jo sóc Simer Valenciana. Bé, avui vos porto un recull de pensaments i de conjectures que se m'han ocorregut arrel de l'anunci o del mega anunci del Maxis mensual de demà 16 de desembre. Mentre aquí vos decoro una miqueta la casa a nivell nadalenc de Clara, la nostra primera sim del canal de YouTube, vos plantejo diverses qüestions sobre l'anunci de demà. Per una banda, recordar un anunci que ens ha deixat a tots els simmers ensimismats, perquè la frase va ser una gran notícia per acabar el 2019 i tots ens van posar les mans al cap. Què és el que vindrà ara? Primera cosa que se me passa pel cap. Cotxes. I diràs, per què? Pues perquè si recordeu les anteriors versions dels Sims, en la 2 i en la 3, si no m'equivoco, tu podies agarrar el cotxe i te podies anar a un altre barri o a una altra casa d'un altre veí Sim. Així que tenint en compte que en l'expansió d'universitat tu ja podries conduir una bicicleta en aquest cas, per què no pots conduir un cotxe? O a lo millor fiquen també motos, qui sap. Una altra cosa que se me passa pel cap és una nova expansió, però una expansió fora de lo normal, no? No lo típic, lo que esperem de renovar coses que ja es van fer als Sims 1, Sims 2 i Sims 3. També recordem moltes de les idees que han aportat diferents simmers del món virtual en relació a canvis, a jeans, que estan dins de les noves actualitzacions dels Sims 4. I bé, però fora d'aquestes petites idees que se'ns passen pel cap, lo important és pensar si és expansió, si és pack de contingut o accessoris. Tercera idea que se me passa pel cap. Els Sims 5. I direu, Sims 5? Jo penso que aquesta idea del Sims 5 és una bogeria, però per un motiu molt clar. És que a finals de 2019, a partir de l'agost, mos hem gastat un dineral en la compra d'expansions. I totes, la veritat, que és que en una diferència d'un mes cada una. Però bé, independentment d'això, sí que és veritat que n'hi ha moltes coses que te fan entendre de que pot sortir una nova versió dels Sims. Però, veritablement, descartaria aquesta idea. La descartaria de les meues, però és una cosa que queda en l'aire. I per últim, i crec que pot ser que sigui la més sensata de dir, no? O la més realista, és el món obert. No sé si recordareu que se va crear un món obert en el Sims Mobile en el que tu podies visitar espais o barris o llocs en els que podies compartir amb altres usuaris, no? En altres simmers. Així que no és una idea tan roïna de pensar que esta notícia tan gran per a finalitzar 2019 sigui el món obert. Primera, perquè ja juguem online, és a dir, compartim a la biblioteca les nostres creacions, cases, sims, etc. Després pots jugar, això sí, en desconnexió o online, però ja tenen ahí la base. I per què no? Està de moda els videojocs comunitaris, és a dir, cooperatius. Així que penso que no és una mala idea, que seria un anunci molt bo, molt agradable per a tots els que desitgem tindre veïns de veritat i no veïns que són sims conduïts per la intel·ligència artificial del joc. I sense més, convidar-vos a que escriguésseu baix del piulet que faré sobre aquest tema i també deixar els vostres comentaris baix del vídeo que penjaré amb la decoració nadalenca de la casa de Clara. I fins la propera! Sims adeus!